Em dic Maritxell Benedí i sóc feminista. I sí, sí, ja sé el que penseu, perquè és el que m'ha dit molta gent a sopars, fent cerveses, fent cafès, a la porta de l'escola, a recollir les meves filles. Feminista, però això encara serveix avui en dia, perquè ho necessiteu si ja ho teniu tot. Feminista, jo ni masclista ni feminista, jo humanista. O jo ni homes ni dones, jo persones. Doncs per totes aquelles persones que alguna vegada m'han preguntat per què serveix el feminisme o m'han dit que ni masclistes ni feministes sinó humanistes, avui us explico a vosaltres per què serveix el feminisme i la propera vegada els hi envio el link d'aquesta TEDx. Sí? L'Àngela Davis diu que el feminisme és la idea radical que les dones són persones. El feminisme és aquella ideologia política que ens ajuda a les dones a aconseguir més drets, és a dir, els mateixos que les persones, és a dir, els mateixos que els homes. Sí? Bàsic, fàcil d'entendre. El feminisme, però, això que ens ajuda a les dones a tenir més drets, tants drets com les persones o tants drets com els homes, el que fa és canviar l'arrel de moltes coses i canviar de vegades coses que semblen naturals i que semblen lògiques, però que no ho són. La primera vegada que es planteja aquesta idea radical que les dones són feministes és el 1789, en plena Revolució Francesa. En aquell moment apareix una idea, que és la idea de súbdit, de ciutadà, en contraposició a la idea de súbdit. Els ciutadans, les ciutadanes, són aquelles persones que, igual que el seu cap, el seu veí, la seva parella, poden participar en igualtat de condicions a la construcció de la societat. El súbdit és aquella persona que té una institució superior, la monarquia, l'església, el matrimoni, que li impedeix participar en igualtat de condicions a la societat o desenvolupar-se individualment. El 1789, en plena Revolució Francesa, hi ha moltes dones que estan participant en aquest moviment revolucionari, en la Constitució de la República Francesa, i el 1791, 1791, no 1971, apareix una dona, una il·lustrada, Olímpia de Goges, que escriu una declaració, la declaració dels drets de la dona i la ciutadana, que podeu trobar a Google fàcilment, declaració dels drets de la dona i la ciutadana. Té tres paginetes, està traduït a tots els idiomes que vulgueu, també al català, és molt fàcil d'entendre i diu bàsicament que si les dones som útils, servim per pujar el cadafalc i que ens tallin el cap, també són útils, també servim, per pujar a la tribuna i defendre els nostres drets. És a dir, que les dones, a França, el 1791, no 1971, tenien els mateixos drets que els homes a participar a la construcció de la república, de la revolució, a la construcció d'aquesta societat lliure que intentava trencar amb un règim que posava una institució per damunt de la gent. Us sona? La segona vegada que apareix aquesta idea radical que les dones són feministes, um permet en aquesta senyora que teniu aquí, la meva iaia, la Maria Llurda, votar l'Estatut de Núria el 1933. El que la meva iaia no sabia era que ella va poder votar el 1933 perquè un grup de dones es van reunir en un poblet molt petit de l'estat de Nova York, a Seneca Falls, el 1848. I d'on venien aquestes dones? Aquest grup de gairebé 100 dones, també alguns homes, eh? del moviment d'emancipació de la població afrodescendent, és a dir, del moviment contra l'esclavitud als Estats Units. I què havien vist aquelles dones? Doncs que elles lluitaven per l'emancipació de la població descendent d'esclaus, però que quan participaven en aquesta lluita no eren reconegudes de la mateixa manera que els seus companys, que de vegades les posaven en habitacions diferents, de vegades no les deixaven ni parlar a les conferències internacionals i de vegades ni tan sols les deixaven escriure doncs aquestes dones es van reunir en aquest poblet, a Seneca Falls, i van escriure un document que es diu Declaració de Sentiments de Seneca Falls, que també entreu al Google, el busqueu, quatre paginetes traduït a tots els idiomes, també el català, i què ve a dir la Declaració de Sentiments de Seneca Falls? Que si les dones som útils per aportar fills a la construcció de la nació, també som útils per participar en la construcció de la nació, per tenir dret a vot, per poder participar en igualtat de condicions que els homes a la construcció de la societat. Amb relativament poc temps, sense internet, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp o Signal, gairebé en menys de 50 anys, a Nova Zelanda, el 1893, les dones aconsegueixen el dret a vot. Progressivament, fins al 1971, no 1.791 a Suïssa, les dones aconsegueixen votar a la majoria de països occidentals. I és per això que la meva iaia, la Maria Llurda, va poder votar el 1933. Però clar, aquestes dones que fan això tan revolucionari, que és voler els mateixos drets que els homes, eh, trenquen amb, una, amb un estereotip social, amb una construcció social. Amb aquella construcció que diu que les dones hem d'estar a l'espai domèstic, a casa, tenint cura de les nostres famílies i que el nostre espai no és l'espai públic, que és l'espai del treball, que és l'espai de la política, que és l'espai dels homes. Quan les dones fem això, trenquem l'espai que se'ns ha assignat per passar a l'espai públic, a l'espai de construcció de la república, de la revolució, de la nació, són vistes com a dones no dones, són vistes com a dones lletges, com a dones que odiem ho els homes, són vistes com a dones solterones. I això es repeteix una vegada i una altra. Ja ho veureu. La segona vegada que el feminisme planteja aquesta idea radical que les dones són persones, permet a la meva mare, Marta Altés, després de tenir la seva tercera filla, la que us parla, comprar sapíndoles anticonceptives eh, per no tenir-ne més de criatures. El que no sabia la meva mare, el 1977, bona collita, eh, és que ella es va poder comprar píndoles perquè gairebé 20 anys abans hi havia hagut una dona als Estats Units, que després d'estudiar psicologia a una de les millors universitats dels Estats Units um, i d'haver treballat com a psicòloga, es va casar, va tenir fills i se'n va anar a viure en un suburbi. I aquesta dona, al cap d'un temps, pff, no es trobava bé. Però és que no es trobava bé ella ni les seves amigues. No es trobava bé ella ni les seves companyes a l'AMPA. No es trobava bé ella ni les seves veïnes. I com que era una psicòloga molt, molt bona, va decidir fer una enquesta. I en aquesta enquesta que va passar a les seves amigues de la facultat, a les seves veïnes, a les seves amigues del suburbi on vivia, a les companyes de l'AMPA, es va adonar que les dones patien un malestar que no tenia nom. I aquest malestar que no tenia nom, la Betty Friedan, que així es deia aquesta psicòloga, li va posar la mística de la feminitat. I què és la mística de la feminitat? Que és un llibre que es publica als Estats Units el 1963. Doncs explica que les dones patim una pressió social simplement pel fet de ser dones, que ens obliga socialment, sense cadenes, eh? sense contractes, eh? ens obliga socialment, moralment, a estar a casa a cuidar de les nostres criatures, del nostre marit. Que si no tenim criatures i no tenim marit, som dones socialment fracassades. I això, la Betty Friedan li diu la mística a la feminitat. Que per molt que anem a la universitat, que tinguem carreres professionals, quan arriba a determinat moment de la nostra vida, ens hem de casar, tenir criatures i cuidar-les. I que si a més a més de tenir criatures i cuidar-les decidim treballar, això va a costa nostra, no de les nostres parelles. Més o menys en aquelles mateixes dates, a Europa hi havia la Simone de Beauvoir, que escriu el segon sexe. I què diu la Simone de Beauvoir al segon sexe? Doncs que les dones no naixem dones, que ens fem. És a dir, que sí que naixem dones, clar, genitalment, cromosòmicament, naixem com a dones però que el fet de ser dona és una construcció cultural que varia segons el lloc i el temps en el que vius. I que el fet, allò que significa ser dona o ser home és una imposició social. Que allò que podem fer com a dones i sobretot allò que no podem fer com a dones és una construcció cultural que se'ns imposa de moltes maneres. Normalment amb poca violència, de vegades amb violència, però normalment amb poca violència, que aquesta és una càrrega cultural que arrosseguem, i això és el que ens diu a les dones que hem d'estar a casa a tenir criatures. La Betty Friedan i la Simone de Beauvoir són els, els exemples que al món expliquen l'aparició del feminisme de segona onada o, o moviment d'alliberament de les dones. Que té una agenda que bàsicament eh, parla de tres coses. Molt en resum, eh? Que les dones tenim dret a, tenir, a prendre decisions sobre la nostra carrera professional. Si estudiem o no estudiem, què estudiem, fins quan, que tenim dret a prendre decisions sobre la nostra carrera laboral, si treballem o no treballem, on i fins quan. I sobretot que les dones tenim dret a prendre decisions sobre el nostre cos. Quan, com i amb qui tenir sexe, quan, com i amb qui tenir fills. Això són els drets socials i reproductius i és el que permet que la meva mare, la Marta Altés, el 1977, es compri unes píndoles anticonceptives. Però clar, què els hi passen a aquestes dones, les feministes de segona onada, que fan allò tan revolucionari que és aconseguir drets per les dones, que prenguin decisions sobre les seves pròpies vides de la mateixa manera que ho fan els homes, doncs són vistes com a dones no dones. Són vistes com a dones que no porten sostens, que no es depilen, que no es tenyeixen i que no es maquillen perquè són dones que trenquen amb el cànon estètic de la seva època. Són vistes com a dones que odien els homes. Són vistes com a dones no dones. Us sona? La tercera vegada que el feminisme planteja aquesta idea radical que les dones són persones permet a amigues com la Carme, que és lesbiana, tenir criatures sense tenir gairebé cap problema. Als anys 80 i 90, el feminisme veu que, malgrat que s'ha aconseguit una teòrica igualtat formal, no? les dones podem votar, podem accedir en igualtat de condicions al mercat de treball, podem accedir en igualtat de condicions a la carrera acadèmica, hi ha coses que continuen no passant i és que continuem en situació de desigualtat. I el que diu el feminisme de tercera onada és que potser del que es tracta és de donar el mateix valor al fet de ser dona que al fet de ser home, que allò que és femení ha de tenir el mateix valor social i el mateix reconeixement que allò que és masculí, que hem de recollir les genealogies femenines, que hem de visibilitzar les nostres dones, les, les companyes del passat, les companyes del present, les hem de reconèixer, els hem de donar el mateix valor social. I en aquest moment, quan apareix aquest feminisme que es coneix com el feminisme a la diferència, hi ha altres feminismes que apareixen alhora. L'ecofeminisme, el feminisme musulmà, el feminisme afrodescendent, el feminisme negre, el feminisme queer, LGTBI... Són feminismes que qüestionen l'existència d'un únic feminisme que emancipa totes les dones perquè què passa amb aquelles dones que no són de classe mitjana, que no són blanques, però que també tenen altres qüestions que les atreveixen a part del fet de ser dona. Aquestes feministes dels anys 80 i 90, sorpresa, també són vistes com a dones no dones, són vistes com a dones lesbianes, són vistes com a dones que odien ho els homes, són vistes com a dones que no volen complir amb la seva missió social i moral que els hi ha establerta. Són les feministes radical. Us sona? La quarta vegada i última de moment que el feminisme planteja aquesta idea radical que les dones són persones és ara. És el mes passat, és el 8 de març, és l'any passat, és l'any que ve. I permet que la meva neboda i les meves amigues puguin sortir de festa sense que ningú les agradeixi sexualment. El feminisme de quarta onada articula la seva agenda amb temes concrets, a llocs concrets i en una aliança amb les xarxes socials. El feminisme de quarta onada són les dones argentines lluitant pel dret a l'avortament, són les dones a l'Aràbia Saudita lluitant per poder conduir cotxes, són les dones a iran lluitant per poder ballar al carrer, són les dones espanyoles, les basques, les catalanes lluitant pel seu dret a sortir de festa sense que ningú les obligui a tenir sexe, per tenir sexe només quan és desitjat. Aquest és el feminisme de quarta onada, és el feminisme d'ara, però ja ho veurem. Perquè, com hem dit al principi, el feminisme és la idea radical que les dones són persones. És una ideologia que vol que les dones tinguem els mateixos drets i les mateixes oportunitats que els homes. No és tan difícil, al contrari, és fàcil. No? Així que la propera vegada que algú em digui feminista, jo ni feminista ni masclista, jo humanista, doncs els hi envio aquesta TED i ja ho tenim. Moltes gràcies. Aïllant.